Els nostres boscos són boscos que avui tenen un problema greu de subsistència, no de sostenibilitat, sinó de subsistència. Necessiten que els ajudi més gent que els seus gestors tradicionals. I necessiten que la societat accepti que estan en crisi, que estan estressats, que tenen un canvi i que els hem d'ajudar a fer aquest canvi. Que no els podem deixar sols, abandonats, perquè facin el que vulguin, perquè facin el que puguin. La gestió forestal sempre ha estat vinculada a la nostra família, sempre ha estat molt vinculada a Badal i a la família Roqueta. Des del moment en què generem una recuperació vitícola i nosaltres ens dediquem al món del vi, la importància de la qualitat en els vins fa més de 30 anys, fa més de 40 potser sí que ho era. Però actualment la qualitat per se ja no és un factor atractiu en un vi. Busquem identitat, busquem singularitat. I ens hem aprofitat molt del bosc. Catalunya és un país de boscos, en majúscules, sense saber-ho. La gent diu, no, Alemanya, els escandinaus, aquests boscos de Finlàndia, de Suècia, allò és Ikea, allò no són boscos, són tauletes de nit en forma d'arbre.